un augment respecte als drets reconeguts del 2011 de 899.856,11 cèntims. Els altres pràcticament són imposts que no tenen massa importància. En el capítol 3 aquest any hi ha una pujada del subministre d'aigua en la informació que ens ha facilitat l'empresa subministradora, que és Orea, puja 96.638,51 en base a la previsió que tenen ells del consum de l'aigua. Capítols importants, econòmics importants, n'hi ha la majoria de quantitats que s'ha pressupostat, com bé he dit antes, se basa en els drets reconeguts en el 2011 per evitar que els ingressos estiguin inflats i que siguin d'acord més a la realitat que estem vivint que no al quadrant pressupost pel fet de pujar els ingressos. És a dir, que tots els ingressos aplicats al pressupost tots estan ficats en funció als drets reconeguts de l'any 2011 i alguns estan fets a la baixa de manera que inclús els ingressos estan una miqueta per baix del que haurem tingut que pressupostar. Resumint el capítol d'ingressos, la variació que han tingut els diferents capítols ha sigut la següent. En el capítol 1, que són els impostos directes, el total del capítol 1 respecte als drets reconeguts del 2011 puja 874.459,96. En el capítol 2, que són els impostos indirectes, baixa respecte a l'any respecte als drets reconeguts del 2011 661 euros, que no té cap importància. En el capítol 3, que són taxes, preus públics i altres ingressos, els ingressos baixen respecte als drets reconeguts de l'any 2011 1.015.122,53. El capítol 4, que són transferències de l'Estat i subvencions, baixen 1.299.163 euros. El capítol 5, que són actius patrimonials, pugen 37.725, els actius financiers pugen molt poquet, apenas 300 euros, i els préstecs per a inversions pugen 330.000 euros. Tot l'apartat d'ingressos, sumant i restant les diferents quantitats que he enumerat a l'última hora, ens dona que respecte als drets reconeguts de l'any 2011 hi ha una reducció de 1.074.112,60 cèntims. Això és el capítol d'ingressos.